Comencem el DC Barcelona Pensa, estem d'aniversari. Si no em conegueu, jo soc José Díez, Lorena Fuster, els codirectors del festival. Només un minut, perquè el que importa és el que ve després i el que ha vingut abans, i així descansa una mica també, per celebrar aquesta decena edició i fer els agraïments necessaris. Com sabeu, estem d'aniversari i hem fet una edició així una mica a la casa per la ventana, amb moltes activitats que esperem que les gaudiu. I això és possible per la col·laboració de molta gent. En primer lloc volem donar les gràcies a les institucions que fan possible el festival, la Universitat de Barcelona, el Vicerrectorat, la Facultat, el Departament, també l'Ajuntament de Barcelona amb l'ICUB, tots els espais, incloent aquest, no sé si dir-li marco incomparable o abrumador, en fi, aquest joc bestial, maquíssim, com tots els altres que ens acullen. Moltes gràcies a tots els espais que acullen el festival. I després a les persones qui col·labora amb nosaltres, amb l'equip, el Gabriel, que està per aquí, aquí està darrere, els voluntaris, que també sense ells seria molt difícil, per suposat els ponents, col·laboradors, participants que desinteressadament omplen de contingut aquest festival i sense els quals tampoc això tiraria cap endavant. I, com diem sempre, en last but not least, a vosaltres, perquè amb espais, col·laboradors, suport i ponents, si les cadires estiguessin buides no hi hauria festival, o sigui que sou vosaltres, el públic, el que feu el festival, i com cada any us volem agrair molt sincerament la vostra assistència i la vostra fidelitat. I res, això comença, tenim tota la setmana de festa de filosofia i a gaudir. I ara presentarem una mica l'acte, no? Doncs anàvem pujant, comentant quina meravella ha estat no només poder veure aquesta exposició, que és magnífica i que hi ha tantes coses a pensar, que ara continuarem pensant, sinó també això, el tenir a l'Àlex que ens fa veure, i no ens fa veure només el que apareix, l'obra plàstica, sinó tota la història que hi ha darrere de moltes d'aquestes peces i que això que és una passió que ens va arrossegar també al José i a mi quan vam venir amb la Norma i ens va fer aquesta visita guiada per l'exposició però des del seu ordinador. Llavors així vam entrar en contacte amb aquesta humanitat i vam veure també això, la capacitat que tenia ell d'emocionar, commocionar, i vam buscar algú que pogués respondre des del seu pensament i crec que ha estat fantàsticament ben triada, la Begoña Sáez. La Begoña és professora de filosofia a la Universitat Autònoma de Barcelona i dirigeix també els estudis de màster allà. I s'ocupa sobretot de qüestions de definició d'identitat i de representació de les identitats, especialment en relació al cos, el cos aquest material i simbòlic on s'inscriu això, el gènere, la raça i tantes d'aquests etcèteres que cada cop tenim més clars però que durant molt temps han estat invisibles, com també el propi cos, no a l'art però sí molt a la filosofia. I també s'ha ocupat molt de la qüestió de la vulnerabilitat. Llavors pensàvem que entrava perfectament en aquest interès que tenia l'Àlex de pensar l'estatut de la víctima, la relació entre la violència, la imatge i les representacions històriques que es donen d'això, però també des de l'altra part, no només la part terrible, fosca, horrorosa que hem pogut percebre tots, sinó també la part lluminosa de la capacitat humana de renéixer, de recrear-se i de trobar com un bàlsam per als horrors de la vida. Doncs amb això us deixem. Agraïm moltíssim aquesta possibilitat de seguir escoltant-vos i ara en diàleg i moltes gràcies.
Bé, doncs moltes gràcies a tothom, per vosaltres per ser aquí, que sou els veritables i les veritables protagonistes del Barcelona Pensa, perquè es tracta de pensar col·lectivament, pensar tothom, no? També volia agrair la invitació primer a la direcció del Pensa, a la Lorena i al José, per haver justament pensat que podíem participar d'aquesta activitat avui, que és l'activitat inaugural o preinaugural del festival. Per suposat també al MNAC, a la Norma i a l'Àlex, que ha estat meravellós conèixer-los així de prop, i ara també a l'Àlex per aquesta introducció meravellosa que ens ha fet, davant de la qual la veritat és que jo molt poqueta cosa podria afegir, perquè no només ho ha dit tot l'Àlex, sinó que les obres, de fet, ho diuen tot, elles mateixes. Aleshores, de la mateixa manera que és important, en funció de quina posició s'adopta dins del context de la filosofia contemporània, és molt important, i no només de la filosofia contemporània, també de la política, d'aquesta participació en les dinàmiques socials, és molt important no prendre la veu de l'altre. Jo no voldria de cap manera prendre la veu de les obres, perquè cadascuna de les obres que hem vist té la seva pròpia veu. Aleshores, no és la meva intenció prendre la veu de ningú, i menys encara d'aquestes obres. Sí que m'agradaria començar fent una petita reflexió entorn del temps, que és el tema que travessa d'alguna manera el Pensa enguany, perquè també em sembla que és un element fonamental en aquesta exposició. D'alguna forma el que planteja l'exposició és una pregunta entorn a quin és aquest temps de catàstrofe, per dir-ho d'alguna manera, i de retruc, aleshores, quina és aquesta humanitat que construeix, que s'ha de fer responsable, que es fa càrrec o no, que és concernida per aquest temps de catàstrofe i que hi participa, que no és aliena a aquest temps de catàstrofe. La pregunta, per tant, pel temps, pel seu estatut, pels seus efectes, per les seves condicions i formacions, és l'eix conceptual, entenc, que travessa, com us deia, el festival, el Barcelona Pensa, però també penso que és el lligam que n'usa les activitats del programa, començant per aquesta. Aquesta activitat, en tant que preinauguració, ja es conforma d'alguna manera com un temps excepcional. El temps d'aquesta exposició és un temps abans que s'obri el temps, que està operatiu abans que s'obri el temps. En aquest sentit és un concepte curiós aquest de la preinauguració, perquè què és una preinauguració? O és una inauguració o és una altra cosa, però una preinauguració, de fet, penso que ens dona la possibilitat de pensar en aquesta intensificació d'aquesta obertura. I per tant podem començar a preguntar-nos ja què és el que obre per al temps, des del temps, amb el temps, aquesta exposició. L'exposició Quina humanitat penso que és testimoni d'un temps excepcional, com deia, d'un temps de catàstrofe, que podria ser qualificat de la mateixa manera, com un temps abans que s'obri el temps. Potser aquesta podria ser una definició del temps de guerra, un temps abans que s'obri el temps, així com del temps de postguerra i fins i tot del temps d'entreguerra. I aquí m'agradaria fer un petit incís, perquè l'Àlex justament en iniciar l'exposició ha fet referència a aquest prefix del post, que sembla que ens situï en un passat, en un temps de superació. Hi ha alguna cosa que s'ha viscut, ja hem acabat de viure-la i ara estem en un altre temps. Per a la filosofia aquest prefix post és molt important perquè dona compte del fet que allò que ha estat, de fet encara està pendent. Quan parlem en aquest cas, si parlem del pensament de postguerra o de l'obra de postguerra, el que estem fent referència d'alguna manera és al fet que tenim una responsabilitat avui, després de la guerra, de continuar pensant-la, de continuar referint-nos-hi, de continuar fent-nos encàrrec. Vull dir que de cap manera aquest prefix post
que sí que indica un temps després, no indica una superació, ni ètica, ni estètica, ni política, no? Podríem dir. Més aviat indica justament, no diria tot el contrari, però sí que indica un compromís amb aquest temps que s'ha acabat, per dir-ho així. És un temps, per tant, aquest temps del post, que està a l'espera que s'obri el temps, que torni a arrencar un temps que el conflicte ha aturat. I és en aquesta espera que ens trobem, permanentment, diria jo. I aquestes obres, de fet, ens convoquen. Són obres que han estat elles mateixes a l'espera, pel fet que són obres de postguerra, i ens convoquen aquest mateix gest, a estar a l'espera i, per tant, a ser concernits i concernides per aquest temps de guerra, per aquest temps de catàstrofe, per aquest temps extraordinari. Situada, per tant, en aquest triangle conceptual que jo penso que conformen el cos d'una banda, la imatge o la representació per l'altra i la violència, l'exposició Quina humanitat suscita, per tant, la reflexió entorn de la violència simbòlica i també la violència material del trauma i dels seus efectes individuals i col·lectius en el si d'un temps que inaugura la història, com aquesta activitat, aquest diàleg avui preinaugura el festival, i podríem dir, per tant, que està a l'espera d'una història. El temps de l'art és el temps de l'obertura de la història. Abans també deies, Àlex, hi ha algunes obres en aquesta exposició que tenen una voluntat política, i molt ràpidament, des d'algunes formulacions, diríem, de la història de l'estètica, del pensament en relació entorn a l'art i el que l'art obre, molt ràpidament, quan parlem de relació entre art i política, correm a trobar, per dir-ho així, representacions figuratives o obres figuratives. Jo penso que cal revisar com entenem la història entre art i política, perquè penso que la relació entre art i política ha de ser fonamentalment una relació d'obertura, no una relació de tancament, sinó una relació d'obertura. I a vegades, sovint, parlar de l'art com a reivindicatiu o parlar de l'art com a subversiu pot ser problemàtic, en el sentit que estem tancant justament aquest potencial de l'art en tant que potencial polític com a potencial d'obertura. Precisament com a potencial, per tant, no de donar un sentit, no de fixar un sentit, no de comprometre un sentit, sinó de fer-lo esclatar, d'esberlar-lo i, per tant, d'obrir la possibilitat d'un sentit altre, d'un sentit nou. Per tant, el temps de l'art, com deia, és el temps, d'alguna manera, en tant que temps d'obertura de la història, un temps que tempta la representació d'allò que ha estat. No que la tanca, sinó que la tempta. Una representació de la violència, per tant, com allò que ha de venir. L'art penso que és inaugural en el sentit, diríem, més fort del terme, perquè obre un temps nou. No està, de nou, insisteixo en aquesta qüestió de l'art com alguna cosa que tanca perquè ens ofereix un sentit o pensem trobar-hi un sentit, o l'art com allò que obre precisament perquè esberla el sentit fixat, o el sentit donat. L'art també és inaugural, en aquest sentit fort del terme inaugural, perquè obre un temps nou quan el temps semblava haver-se acabat, que és el que d'alguna manera copsem en el temps de la guerra, en el temps de la catàstrofe, en el temps de la fi del temps, per dir-ho d'alguna forma. Quan sembla que el temps s'ha acabat, aleshores arriba l'art i obre un temps nou.
D'una manera molt punyent, la guerra, i aquests dies ho estem veient de manera sagnant, no? La guerra és la fi del temps en el sentit que irromp en el temps, que irromp en el temps de la història per esquinçar-lo. No? Ens preguntem quina humanitat. La humanitat necessita de refugis. No? I el temps, aquest ara i aquí, podríem dir, pot esdevenir una construcció a la manera d'un refugi, no? Que ens fa pensar que la història continua i continuarà tal com la coneixem i tal com la necessitem i tal com la anhelem, per dir-ho d'alguna manera. No? I la guerra ve a desdir, ve a trencar aquest refugi, ve a torpedejar literalment aquest refugi. No? La història ni és continuïtat, ni és progrés, ni és sempre el mateix. No? I insisteixo, per això podem dir que la guerra és cada vegada la fi del temps, no? En tant que refugi. Irromp en el temps, irromp, com deia, en el temps de la història i l'esquinça. La guerra és un esdeveniment històric i a la vegada trenca la història, irromp en la història. No? La guerra té aquest caràcter paradoxal, no? Que ens pertorba profundament, no? I que penso que queda reflectit també en les obres que l'Àlex ha seleccionat quan ha curat aquesta exposició. No? La guerra irromp en la història per interrompre-la i irromp fins i tot per interrompre la seva llei i, sens dubte, la seva fi en el sentit de la seva finalitat. Hi ha pensadors, alguns per mi molt estimats, com Jean-Luc Nancy. He portat un llibre seu que estic llegint ara, que es diu La fràgil pell del món, La fràgil pell del món, que ell va escriure el 2020 en atenció a la vivència de la pandèmia, que també podria entrar dintre de la mateixa categoria de catàstrofe, no? I de temps que ve a interrompre la història, de temps que ve a interrompre el temps. No? I ell, en aquest llibret meravellós que us recomano molt llegir, parla del fet que aquesta interrupció, diríem, de la història és una interrupció que parla, aquesta catàstrofe, no? Que arriba amb la guerra. De fet, ell l'anomena catàstrofe del sentit. No? I del que constatem, del que fem experiència fonamentalment aquí, és de la pèrdua del sentit del món. No? Cada vegada fem experiència d'aquesta pèrdua del sentit del món i del fet que és la humanitat que ha perdut el sentit del món. No? Nancy es pregunta, no? Per què? Què vol dir que hem perdut el sentit del món? I aquí és molt interessant perquè ell juga justament amb l'ambigüitat del terme sentit. No és només el sentit en sentit intel·lectual, és també el sentit en aquesta dimensió de pell, precisament, en aquesta dimensió sensorial. I quan afirmem que la humanitat ha perdut el sentit, el que estem afirmant, sobretot, abans que res, és que, diu Nancy, hem deixat de sentir-nos. Hem deixat de sentir-nos la pell, per dir d'alguna manera. Abans també, quan Àlex has parlat de les passions i d'Edgar Morin, deies, sí, aquí finalment el que constatem és que és aquesta pervivència de l'odi, aquest odi que ens estructura d'alguna manera com a passió. El 1938, en una trobada entre Albert Einstein i Sigmund Freud, Einstein li preguntava a Freud què hem de fer per aturar les guerres? 1938. Què hem de fer per aturar les guerres? I Freud responia d'una manera que ens resultarà molt familiar. Necessitem més eros. Davant de Thanatos, davant d'aquesta pulsió de mort,
necessitem més eros. D'alguna manera, aquest text de Nancy apunta aquí també, no? I hi ha molt d'eros en aquesta exposició, no? En algunes de les obres de manera molt explícita, no? I aquesta, d'alguna forma, és aquesta força, la força de l'eros, que pot, en aquesta obertura de sentit, no? Que comporta qualsevol catàstrofe, perquè l'esberla, no? La manera de restituir el sentit hauria de passar, aquesta seria la proposta que podríem articular des de Jean-Luc Nancy, per fer operativa aquesta força de l'eros, no? Per sentir-nos, per la pell, no? Per recuperar aquesta, podríem parlar fins i tot d'una ètica eròtica, no? En el sentit d'apel·lar a l'amor, apel·lar al desig, apel·lar a això, a aquesta sensibilitat, no? Aquesta sensorialitat. D'aquí que l'art, on els sentits estan tan convocats, no? Sigui fonamental també. La violència és, diríem, d'alguna manera l'estructura a la qual ens estem referint i estem copsant permanentment, no? Quan travessem aquesta exposició. I una forma de la violència és la guerra, però n'hi ha d'altres, i també s'ha dit, no? Hi ha moltes formes de violència que també trobem reflectides en l'exposició, i una de les qüestions que a mi més m'interessen en relació a la violència i que també trobem en Quina humanitat és que és aquesta dimensió material de la violència, és aquesta dimensió que toca els cossos. O bé perquè els toca massa o bé perquè no els toca. I en aquest sentit tornaríem a aquesta afirmació de Jean-Luc Nancy quan diu que la humanitat ha perdut el sentit del món perquè ha deixat de sentir-se. O bé toquem massa el cos o bé no el toquem, o bé l'ignorem, l'abandonem. Penso que és important insistir que la violència no és accidental, la violència no es dona ara sí, ara no. També hi has fet referència, Àlex, des d'una perspectiva eurocèntrica. Pensem que les guerres tenen data de principi i de final, i potser sí que ho tenen, però a altres llocs del món la guerra pràcticament és un estat permanent que fa manifest efectivament que la violència és estructural, que és per tant constitutiva de qualsevol temps. Això vol dir, entre altres coses, que quan preguntem quina humanitat, la violència inevitablement fa part de la resposta. Sigui com sigui que la formulem, fins i tot si no l'esmentem, si la dissimulem, com deia, si l'amaguem o si la silenciem. Hem vist diverses figures d'això, silenciar. Per això el nostre temps és un temps traumàtic. En el centre d'aquesta exposició hi ha el trauma. Qui diu el trauma diu la víctima, qui diu el trauma diu també aquest ressorgiment, qui diu el trauma diu la caiguda, hi ha molts cossos caiguts en aquesta exposició. El nostre temps és sempre un temps del trauma. L'experiència d'aquest temps del trauma és l'experiència d'una pèrdua en el temps. I aquí també volia introduir un altre element al qual fa referència a l'exposició, que és el dol. Tu parlaves de nostàlgia en algun moment o de melanconia, fins i tot has emprat aquest terme, Àlex. Jo penso que en el revers de la melanconia, com molt bé aprenem en Freud, hi ha el dol, i penso que aquest element del dol és fonamental justament per aixecar-se. És a dir, perquè el cos tocat de la violència, massa poc o massa res, diríem, es pugui tornar a aixecar. No romangui, diríem, en aquesta posició passiva del cos caigut, que també hem vist i que també cal veure. Una de les afirmacions que més repeteixen les persones que han patit un trauma, sigui del tipus que sigui, però si és vinculat a
catàstrofes com, per exemple, la guerra, és m'he perdut en el temps, estic perdut en el temps, m'he desorientat en el temps. El trauma, per tant, fa perillar aquesta vivència del temps com una vivència continuada, com deia abans, no? Que d'alguna manera es forja en aquesta experiència més immediata, que esdevé finalment una creença, no? Perquè la necessitem, aquesta creença, de ser algú, de ser amb algú. No? L'exposició fa molt manifest que efectivament aquesta creença és fràgil. No? No sé com anem de temps, precisament. Si ens comença a faltar el temps, o si encara ens sobra el temps, perquè no es tracta que parli jo ininterrompudament, sinó que hi hagi diàleg i que hi hagi conversa. Jo vaig prenent nota, Se m'està acumulant, però vaig prenent nota. D'acord, vull dir que això també us volia dir, si us plau interrompeu, vull dir que si hi ha alguna qüestió que justament no us fa sentit, doncs iniciem aquesta dinàmica d'intercanvi, que és del que es tracta finalment. Hi ha un teòric, aleshores no existien els estudis de genocidi, ara ja existeixen com una disciplina transversal i interdisciplinària, però podríem dir que aquest pensador, Theodor Wiesengrund Adorno, seria, per dir-ho així, el pare dels estudis de genocidi. Ell és un dels filòsofs qui amb més lucidesa ha pensat la relació entre la violència i l'art a partir d'un temps traumàtic, del temps traumàtic del segle XX i d'un esdeveniment traumàtic com va ser la Shoah. Ell es preguntava precisament com és possible la poesia. Quina poesia és possible després de la Shoah, després del genocidi, després de la catàstrofe. Sabeu que Shoah vol dir catàstrofe, com Nakba en àrab. A Palestina es parla de la Nakba i ara potser estem vivint una segona Nakba. Adorno es preguntava això. Després de la catàstrofe, com és possible la poesia? I podríem fer extensiva aquesta pregunta i com és possible l'art, quin estatut pot tenir una exposició com aquesta en el context d'aquesta pregunta o arran d'aquesta pregunta que formula Adorno després de la Shoah. Com pot ser l'experiència artística finalment una experiència transformadora? I aquí penso que hem d'anar, m'estic saltant el guió segurament, és que m'ha impactat moltíssim, us ho confesso, l'obra de Niki Sanfal, però no la pintura, sinó la foto que dispara. El vídeo. El vídeo, sí. És un reportatge de televisió pública, em fa un reportatge sobre els tirs aquests. Clar, espereu que ho he notat aquí en algun lloc. Això, l'afusellament de Niki Sanfal, de l'obra. Sabem que Niki Sanfal va patir violència sexual per part del seu pare, és a dir, que és una víctima d'incest, podríem dir, algú que ha fet aquesta experiència d'incest. El seu cos ha estat afusellat, diríem, en un context suposadament de cura, i l'art, que és un àmbit suposadament de cura, pateix aquesta violentació en aquest retorn de violència que fa Niki Sanfal afusellant les seves obres. I en el text del vídeo es parla d'aquesta transformació, del procés que copsem allà, que veiem allà, és un procés de transformació que necessàriament ha de passar per la violència. I hi ha un altre fet que també m'ha semblat molt, molt interessant, i és que s'hi diu tothom pot participar-hi. Penso que aquesta dimensió col·lectiva de l'art, a la qual tu també has fet esment en un parell d'obres al final també de l'exposició, és molt, molt important també, a l'hora de pensar aquesta obertura del temps. Si parlem de vulnerabilitat dels cossos, parlem de vulnerabilitat de la història,
aquesta vulnerabilitat diu d'una dimensió col·lectiva del temps, diu d'una vivència col·lectiva del temps. El temps no el vivim, l'existència no és individual, el temps no el vivim individualment. El temps i l'existència són col·lectives, són relacionals, som amb l'altre, som en la pell, en el tocar, diríem, la pell de l'altre. Res, dic 4 paraules en relació a aquests cossos que poblen aquesta exposició. El cos sembla un element aquí fonamental. Em sembla a mi podríem dir, com a caixa de ressonància d'aquesta experiència traumàtica, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. És un cos el que trobem en aquesta exposició que ressona amb aquesta experiència traumàtica del temps i que s'estremeix de la mateixa manera que s'estremeix el temps i que s'estremeix la història. Aquesta exposició està poblada, com deia, de cossos estremits, deformats, esborrats, caiguts, perduts, però també de cossos que s'aixequen, que ballen. A mi em meravella aquesta dansa de l'afusellament de Gonçal Sobrer, 1966, que de fet és una performance. I són, en el sentit literal del terme, cossos exposats. Exposats en el sentit que estan aquí, en una exposició, però exposats també en el sentit que tots els nostres cossos, el cos individual, el cos col·lectiu, i podríem parlar del cos dels museus, dels cos institucionals, del cos dels estats, són cossos exposats, és a dir, oberts a l'altre. L'exposició és, també segons Jean-Luc Nancy, la condició humana, la condició de l'existència humana mateixa. No hi ha humanitat sense exposició. Per tant, a la pregunta quina humanitat, segurament en primer lloc hauríem de dir humanitat exposada. I l'exposició dels cossos, diríem, és la condició mateixa de l'existència. A partir d'aquí és que, per tant, també s'obre, diríem, la discussió des del pensament feminista contemporani, per exemple, o de gènere, aquest caràcter vulnerable, fràgil, precari fins i tot de l'existència. I penso que les obres exposades aquí també són testimoni d'aquesta exposició. Jo ho deixaria aquí. Mira, és que has dit tantes coses que, a veure, jo a més tinc una llibreta que l'haig de girar per trobar, però ara, per agafar el fil perquè és tot interessantíssim, has obert molts camins, però per anar a un terreny que em sento més còmode, clar, perquè jo des de, ja us dic, aproximació no sistemàtica, no filosòfica, la que podríem tenir tots amb el sentit comú, parlava sobre aquesta interrupció, aquesta cesura del temps amb la guerra. Clar, per dir després que de guerra n'hi ha constantment, amb el qual diríem, clar, això és el que no m'acaba a mi conceptualment de quadrar, perquè en definitiva sempre estem en guerra, i després perquè hi ha, ara que al meu fill explico coses d'història i miro documentals d'història dels convencionals, perquè als nens no els explicaràs atrocitats, els nens volen saber les batalletes, o sigui, la història com te l'explicaven abans. Després, a poc a poc, ja li faràs una cosa. Home, ja li dius que és dolenta la guerra, no? Però els nens veuen pel·lícules de bons i dolents i de batalles, i normalment al final guanyen els dolents i tal. Ja, quan tingui 12 anys ja veurà les que perden els dolents, els bons, perdó. I clar, després tu tens aquesta impressió, o també quan llegeixes divulgadors, com l'Harari i tal, que en definitiva la guerra no és el que atura el temps, sinó que sembla el motor del temps o el motor de la història
història entesa en el sentit tradicional, no com la podia entendre Benjamin, com una història real de la persona, de l'individu, d'aquell que no té veu i no és descrit, sinó la història que està d'abans, la història en majúscules, la història del relat, de les cultures, de les influències, de les fronteres. Aquesta història sí que avança amb la guerra i amb la violència, malauradament, és la impressió que dona. I, en canvi, l'art ens oferiria un altre terreny, que no sé si és el del refugi, perquè, clar, a mi i a nosaltres aquí ens agradaria que l'art, o als artistes potser, que ens acompanyeu, a vegades ens agradaria que l'art fos encara molt més útil, perquè ens agradaria a tots dir què puc fer jo, i pensem que l'art hauria de ser un instrument que permetés realment no només curar, sinó evitar, prevenir. I de vegades tenim la sensació que potser és demanar-li massa, que probablement l'art actua en una altra fase, per dir-ho així, terapèutica, o en una altra fase, o en un altre lloc, que és més el lloc de la intimitat, de l'individu, i no sé si és realment el lloc de la història, perquè el lloc de la història és el lloc d'aquesta violència política i de les grans guerres, que són les que, i els acords de pau o de derrota o les capitulacions, que són les que al final decideixen les coses. Ara parlaves de Niki, de Sant Fal, i després també podem explicar una mica la història del Gonçal Sobrer. Però en el cas de la Niki i Sant Fal, que m'ha agradat molt com has explicat, jo he pres un munt de notes, també anava pensant, li hauria d'haver demanat a la Begoña que ens fes un text pel catàleg, també això, perquè és una cosa in eternum i no ens coneixíem, però realment hauria sigut molt interessant que haguessis fet el text sobre els cossos, perquè ja estava el tema i necessitàvem algú potser que ho hagués desenvolupat. Però parlàvem d'aquesta idea del refugi, de la idea de la possibilitat d'una superació del trauma. I llavors, en el cas de la Niki de Sant Fal, ara he vist que acaben de reinaugurar, per fi han restaurat, portava 1.000 anys tancada la font aquesta Kandinsky, que hi ha al costat del Pompidou. Si heu anat a París els darrers anys és una decepció. Tu vas allà al Pompidou i dius, vaig a veure aquella font tan maca amb els cors, amb aquests personatges que van girant, que la va fer amb el seu company, el John Tinguely, que és el que feia les màquines que giren, i ella feia les estructures aquestes de coloraines. I és una decepció perquè anaves tancat. I l'altre dia també vaig veure allò per les xarxes, dic, ja està bé, ja funciona. Dic, home, per fi podrem veure allò. I una cosa curiosa és que la Niki de Sant Fal, que fa aquest art com terrible però de broma, que molt en comú amb el Gonçal Sobrer, que és dels mateixos anys. O sigui, això és 66, els tirs aquests són principis dels 60. La Niki de Sant Fal, el canvi fonamental, el que serà clau per fer el gir cap a aquesta obra que coneixem seva, que és més alegre, eròtica, aquest erotisme, aquesta militància, no sé com has dit molt bonic tu, l'ho apuntat, d'aquest, no sé, aquest activisme eròtic, no sé com ho has dit, però m'ha agradat molt, que ella representaria molt bé, aquesta exuberància de les nanars, dels cossos. El que per ella és cabdal, anècdota, és el viatge que va fer a Barcelona i la visita del Parc Güell. Això molta gent no ho sap, però tot això que ella fa, aquests colorins, això ve del trencadís del Parc Güell, que ella va veure en un viatge que va fer a Barcelona i va quedar absolutament fascinada. I va fer unes obres, té uns autorretrats fets amb trencadís, amb trossets de vidre, amb trossets de plats, i ella ho ha recordat això moltes i moltes vegades, i llavors veus fins i tot aquestes formes orgàniques que semblen les del banc aquest que va fer Gaudí amb Jujol, del Parc Güell. I llavors és interessant veure com ella va poder combinar aquestes dues coses, aquesta agressivitat i aquesta ingenuïtat, aquesta immediatesa dels sentits, aquesta joia, aquesta alegria infantil, per l'alegria de les formes, d'aquells colors, i fer aquestes nanars, aquestes dones que ballen, que dansen. I jo crec que l'art té un lloc aquí
entre la ingenuïtat i la crítica, no? Que si li demanem a l'art de vegades que sigui, alguns artistes ho han aconseguit, que sigui molt elaborat en com explica políticament el món, per exemple, no? I que a més tingui una conseqüència directa en les consciències polítiques, que és difícil. Però, en canvi, si veiem com potser podem apreciar una dimensió revolucionària en aquesta sensualitat, en aquesta joia, en aquesta alegria, que en alguns moments et permet alliberar-te. I llavors està molt bé perquè la Niki Senfal té les dues coses. Hi ha una part on tu veus que hi ha violència, aquesta ràbia que surt, que en aquests moments transgressora, de rebentar les pintures, de rebentar els quadres, i al mateix temps hi ha com una cosa com això, com d'alegre, quasi superficial per moments, que és molt característica. A la peça que la tenim ara en pantalla, que tu em dones, la Gonçal Sobrer, no l'he explicada, però la puc explicar breument. Gonçal Sobrer és una persona que va venir, és un artista viu, tens 90 i tants anys, és un artista viu però absolutament molt desconegut, molt desconegut. És una persona que als anys 60 es va interessar per la pintura, va anar a l'escola de la Llotja a estudiar pintura amb la generació de l'Artigau, de l'Arrat Bravo, que acaba de morir fa poc, però és un artista que al mateix temps tenia un costat així festiu i que amb el seu germà, que feia teatre, i el Francesc Parcerisses, van fer performance. Van fer algunes primeres performances de les primeres accions artístiques que es consideren de l'estat espanyol. I llavors ell va fer aquesta performance l'any 66, que va sortir publicada en un catàleg, l'any 66, i va passar la censura. I que consistia en el següent, ell el que va fer, ell era de Poblenou, era nascut al Poblenou. I llavors el que ell recorda, això ho he explicat a posteriori, és que com que la seva família tenia una pastisseria, i els pastissers es llevaven molt aviat per treballar, jo em llevava a les 4 del matí per anar a treballar a la pastisseria, i a les 4 del matí és quan portaven a la gent, els presoners, a fusellar al Camp de la Bota. Llavors ell veia passar els camions i sentien els trets. I llavors, anys després, que ara en parlarem, suposo que hi ha aquesta qüestió del temps com a element necessari també, com la distància temporal, com pot ser en alguns moments necessària pel procés aquest curatiu, anys després fa aquesta performance, se'n va allà al Somorrostro i fa una dansa, posa música i comença a fer salts, com si dansés, i li fan unes fotografies. I ho converteix en una dansa de l'afusellament, que és això que posa posició A, posició B. I això ho publica en un catàleg, però com que en aquest catàleg és tota una cosa com pop, que ell també es disfressa com porta uns, que abans he vist algú que portava un bombín, un barret, així, no? Doncs es disfressa de gent de mal anglès i fa una cosa que sembla una fantutxada. Doncs passa la censura. Qualsevol que s'ho hagués mirat una mica bé, o si s'hagués pogut contextualitzar, no l'hagués passat. I ell necessitava fer això. Llavors ell va ser una persona que va treballar amb aquesta qüestió també dels cossos, de la identitat, de la memòria del franquisme, de la repressió franquista, que la tenia viva, encara que vista des del punt de vista d'un nen o d'un adolescent, i després també la relació amb els cossos i l'erotisme, perquè ell va deixar l'art professional, el món de les exposicions, perquè va decidir que es volia guanyar la vida, i es va dedicar a treballar en l'hostaleria i va obrir el seu propi hotel. Però aquest hotel, que encara existeix, que és l'Hotel Romàntic de Sitges, és el primer hotel gay de Sitges. O sigui, que ell explica, diu, ve a veure un dia uns turoperadors de Londres i em diuen, és que estem buscant un hotel, ens agrada molt el seu hotel, volíem portar els nostres clients, molt bé, molt bé. Diu, però la nostra clientela és una mica especial, miri, és que és clientela homosexual, té algun problema? I va dir, no en tinc cap. Li van omplir de pintades l'hotel, ara Sitges viu d'això, però clar, li van omplir de maricones fuera i tot el que vulgueu. Bé, ara em desviava de la qüestió, però
En els dos casos tenim aquesta qüestió, penso, del temps i d'una certa frivolitat o ingenuïtat de l'art, no? Que no sé si serveix si seria un dels mecanismes per curar o per poder parlar de coses que són massa tràgiques, que són massa terribles de vegades per dir-les d'una manera discursiva, perquè llavors entrem en un altre registre, no? En el registre del pamflet, que és un registre necessari, és un gènere polític o de l'escriptura política, no? O en altres gèneres, o l'activisme, pròpiament dit, no? I no sé si aquesta ingenuïtat i aquesta superficialitat de l'art i aquesta distància que ens dona és el que ens permet justament parlar o explicitar coses que si no seria molt difícil dir-les, no? No sé, què en penses? Bueno, i després, i què en penseu, d'aquí una... Sí, a veure, jo penso que és una mica tricky la relació de l'art amb el temps, diria jo, no? Perquè jo penso que l'art, i aquí hi hauria aquesta dimensió política justament, no? Que no seria la de la política, la de les institucions o la de les lleis o la de tots aquests dispositius d'ordenació, diríem, o de superació fins i tot, del trauma. Penso que el compromís de l'art amb la política passa a la vegada, diríem, per aquesta distància de la qual tu parles, però que no és només distància, sinó que ens convoca d'alguna manera. L'art ens convoca aquí i ara, d'aquell moment, d'aquella interrupció, d'aquell afusellament, d'aquell maltractament, d'aquell, no sé, estic pensant en fotografies de Nan Goldin també, no? És a dir, que hi ha aquesta... que començaves dient, em sobta una mica això que dius que la guerra està a la vegada dintre i fora de la història, com es menja això, no? Bé, precisament, penso que es menja amb la mateixa cullera que és la cullera de la paradoxa, no? Vull dir, de la mateixa manera que podem afirmar, penso jo, que la guerra està dintre i fora de la història, dintre de la història perquè efectivament fa part d'un transcurs, d'una cronologia, però a la vegada arriba a interrompre-la, perquè res és després com era abans. Amb l'art diríem que també està tocat per aquesta cullera, també es menja amb aquesta cullera paradoxal, en el sentit que a la vegada et posa a distància, però t'arrossega, et convoca, et retorna. L'exercici de la memòria és aquest. En aquesta exposició hi ha una cosa, que sí que és una trampa, una cosa que no l'he explicitada, però que està present, que no sé si us heu fixat, que no hi ha monuments. Aquest era un tema que... Clar, suposo que ho has vist. No hi ha monuments. I hi ha un historiador jove, el Keith Lowe, que ara té un estudi, que ara no em sortirà el nom. Ha fet fa poc, recent, una monografia fantàstica sobre aquest tema dels monuments, els morts i els monuments a la Segona Guerra Mundial. Llavors té un estudi de les tipologies que a mi m'ha inspirat molt, que parla de les tipologies, però clar, és molt diferent el seu gènere, o sigui, no surt res del que hi ha en aquesta exposició, perquè no té res a veure el que fa l'artista des de la intimitat al monument. El monument sí que és un art inscrit en la història. Llavors ja té tota una retòrica, unes dimensions i una voluntat. I, per exemple, m'has dit abans, mentre pujaven, que t'agradava molt una peça, mira, que no m'ho diu tothom aquesta, que és el Rhett Butler. El Rhett Butler és un autor anglès que és el que té aquesta... No sé si heu vist una figura que és com una trapecista, que és com una dona que està cap per avall, no? I jo potser he fet una mica de trampa, o sigui, potser aquí hi ve un especialista en Rhett Butler i em diu, bueno, és que això és una sèrie sobre el circ. És que no ho sé, o sigui, Rhett Butler sí que va fer moltes figures, va fer moltíssimes figures femenines. Però em quadra perfectament. Clar, a mi m'agrada molt aquesta cosa, l'equilibri, no? Exactament. És dur el cos a fer un equilibri impossible. Però fixa't que Rhett Butler, crec que el menciono al meu text del catàleg, perquè Rhett Butler és el que va guanyar el premi d'un concurs molt important que es va fer a principis dels anys 50, que va ser un concurs internacional per fer un monument al presoner polític desconegut,
que va participar a l'Oteiza i tot. I el premi el va guanyar el Red Baller, però no es va passar mai de la maqueta. O sigui, que això aquest historiador, el Kate Lowe, ho explica, no? O sigui, és com molt... I la Sarah Wilson, que ha fet un test al catàleg, és una especialista en aquest tema, i en Red Baller, i aquesta història de quan van voler fer ja als anys 50, que havia passat massa temps de la guerra, i van voler fer un monument, no els va funcionar. El fet de fer un monument modern en homenatge a la Segona Guerra Mundial. O sigui, van funcionar els primers, que eren amb retòrica més, diguem-ne, clàssica, o els que feien, que n'hi ha moltíssims, als països de l'est, no? Coses enormes, figures i realistes i molt romàntiques, no? I això funcionava. O monolits, o llavors poses monolits amb els noms, aquestes coses menys minimalistes, no? Però quan es va intentar fer més modern, i el premi que va guanyar és justament aquest escultor, no va funcionar perquè, clar, era massa el·líptic, aquesta referència als cossos, és massa el·líptica, no és prou directa a una idea política, no? Llavors, bueno, és interessant que t'hagi cridat l'atenció, perquè és per això que la volia posar, però... Sí, a mi m'ha interessat aquesta posició impossible del cos, diríem, no? Perquè, de fet, diríem, com a posició subjectiva, per dir d'alguna manera, la guerra o la catàstrofe o el dol, fins i tot, convoca els cossos, els subjectes, els individus, els col·lectius, a adoptar posicions impossibles, no només a transformar-les, que és el que veiem justament, per exemple, amb l'Aniquí Sanfal, no? És a dir, allà hi ha una transformació subjectiva, passes d'un lloc de víctima com a algú caigut, passiu, etc., a un lloc d'això, que per això el concepte de resiliència per mi és molt problemàtic, prefereixo 1000 vegades més el de resistència, no? Perquè la resiliència finalment és, mira, m'adapto, no? M'aguanto en última instància, no? És a dir, digue-li a una dona que pateix violència masclista que sigui resilient. Ah, no. No, però és que ja no està en situació, no? O sigui, perquè la resiliència, aquest és un dels llibrets on ell parla del que li va passar, és sempre, malauradament, a posteriori. O sigui, no et serveix en aquell moment per resistir, és com elabores a posteriori. Clar, però la resistència també. Però el que sí que diu aquí, ell té un moment, ell diu, és que ho portava i bé a Tom, llavors m'ho poses, allò, que ell diu, no? Diu, perquè ell va, diu, altres nens, ell quan hi ve tot aquest record, es van portar els nens, els tenien com una escola, un lloc, i altres nens, diu, es van arropar, allò dels cossos, es van buscar, es van arraulir amb les mares, les tutores, i se'ls van emportar. I ell no. Llavors ell diu, jo no ho vaig fer, diu, perquè jo tenia una rebel·lió, jo em vaig rebel·lar, perquè jo tenia un esperit de... Hi ha un element fonamental que és la insubmissió. Exacte. Diu, però rebel no vol dir oposar-se a tot. Rebel significa determinar-se respecte a un mateix. Llavors, jo en aquell moment, jo vaig aprendre una cosa, en els temps que vaig estar, que em portaven d'una casa a una altra, i jo estava molt sol, sempre estàvem sols. I al principi els tenien amb gent que en realitat els havien donat els nens amb una gent que no els cuidava, que els tenien... També era com era la gent d'aquella època, no? Estaven en granges i els tenien allà treballant i tal, això que ens imaginem ara, cuidant-los i fent-los tallers i coses, no? Els tenien... I llavors, ell diu també, jo el que vaig aprendre de molt petit és a desconfiar dels adults. Llavors, jo desconfiava. Era rebel i era insubmís, era un trapella. I això és el que em va salvar. O sigui, va en el sentit del que tu deies, O sigui que poder exercir aquesta resiliència, primer, en bona part és a posteriori, i després implica una primera capacitat de resistència, que és no ser submís. Jo penso, per exemple... Que és ser insubmís. Clar, la performance de Gonçal Sobrer també... podríem treballar-la en aquest sentit, no? Pensar-la a partir d'aquest gest d'insubmissió, que a la vegada és un gest d'elevació, no? Tu parlaves abans d'aixecar-se, no? Aquí hi ha una elevació, no? En aquest sentit, d'aquesta transformació també d'aquesta posició subjectiva, no? Que de nou, i aquest és un altre element que també m'ha frapat, no? De l'exposició. Encara que l'experiència sigui col·lectiva, l'experiència, diríem, del trauma, l'estremiment, diríem, del cos sempre té aquesta dimensió de cos sol, no? El cos sol,
per dir-ho d'alguna manera, fins al punt que, i també penso que està molt ben reflectit en l'exposició, que l'estremiment capta, per dir-ho així, colonitza elements, parts del cos, aquestes mans, el cap de, no me'n recordo ara, de la senyora que crida. Sí, de Lázaro Segal. Exacte. Que és molt Goya, tot això té un precedent, si algú ho va fer, que era Goya. No, pensava en l'escultura, Ah, vale, el Juli González, la Montserrat. La Montserrat, exactament, que crida. No, però també estaria en l'òrbita d'aquestes coses que tots coneixem de Goya, que veia els horrors i posava aquestes llegendes, i té aquella mítica, en un d'aquests dibuixos diu «Esto no se puede mirar». És que Goya serveix tant per ara. Si l'exposició hauria, si fos una exposició més extensa, més atemporal, i diu «Esto no se puede mirar». Llavors, lo que no se puede mirar, lo tengo que dibujar. D'alguna manera. És com que no ho puc mirar, és tan horrorós el que he vist. Sí, és aquest gest de prendre distància, no? Dic, potser ho dibuixaré. Sí. I potser dibuixant-ho... Sí, però d'alguna manera, diríem, el que tu estàs fent esment ara és aquest impossible, no? Que travessa, penso jo, també tota l'exposició. I una mica és això, aquest salt, diríem... Clar, com algú que està esperant allà per ser afusellat de sobte inicia una dansa contra tot pronòstic, diríem. Aquí també hi ha aquesta obertura d'aquest temps, arriba alguna cosa inesperada. I de la figura de Ray Butler en aquest equilibri, parlava d'aquest equilibri, diríem, impossible, que també, diríem, ens interpel·la perquè quants impossibles no han fet les dones molt sovint en els temps de guerra, també els homes, per suposat, i els infants, però tu també ho has dit a l'exposició, les dones que han romàs a casa, que s'han hagut de fer càrrec sense recursos dels fills, de la vida en última instància. I després tenim aquesta representació de la maternitat de Roser Bru, aquest vermell eclatant, amb aquesta... Una artista catalana que es va exiliar a Xile i fer aquests tòtems totals. Exacte, amb aquesta vida fulgurant, que també és, diríem, això que ve contra tot pronòstic. Que abraça el nen, o sigui, que el nen el té dintre, el té completament abraçat i protegit, és una mare que, a diferència, diguem-ne, de les verges sedents, romàniques, que algunes són molt tendres, però ja sabem que és el seient de gris, que el nen està assegudet aquí, està dintre, o sigui, ha sortit de la panxa, però està dintre, protegit, i llavors la idea és totalment protectora aquí de la mare. Jo crec que hi ha un element d'ingenuïtat que, no sé, cada cop més, a mi aquest tema de l'ingenuisme sempre m'ha interessat molt, perquè he fet el brotat, i crec que és fonamental perquè diria que és això, o sigui, la cura... A veure, és que la ingenuïtat és com tot, té dues cares, no? Hi ha una ingenuïtat que no és bona, diguem-ne, que és la que ens desarma, que ens pot fins i tot estupiditzar. O sigui, hi ha moments que ens hem d'exigir a nosaltres mateixos pensar les coses dues vegades i ser conscients i sortir de l'entotsolament, del ensimismamiento de l'infant. Però hi ha una altra que és bona. O sigui, clar, la curació ve, en Boris Cyrulnik, de recuperar el nen, de salvar el nen. Aquell nen que eres. I la salvació moral de la humanitat hauria de venir de l'instint primari de protecció del nen. Perquè si això fos prioritat, doncs moltes coses ja no passarien. No sé, ara em poso sentimental. No sé si voleu fer alguna pregunta també, no? Tenim un micròfon i... Mira... En primer lloc, bon dia i moltes gràcies tant per l'exposició com per la xerrada. Abans de fer la pregunta o compartir la idea, he de dir que jo vinc més del camp de la filosofia, però m'ha impactat molt tota l'exposició i és un tema que filosòficament a mi em mou molt i em posa el cos, que dèiem el cos tremolant. Llavors, ara t'escoltava parlar, Begoña, i és un punt al que jo torno i és per si teniu alguna idea per continuar pensant aquestes coses. I és el tema de la definició. Tu has parlat
de temps i del temps que... Com que hi ha un temps o una història o temps que no pertany a la història, i a mi això, a la vista de tota aquesta violència, com que em fa... com que em desperta un problema de des de quin punt de jerarquia i pot ser fins i tot de privilegi podem dir nosaltres què és temps i què no és temps. Per què dir que, i heu parlat de gent que viu la seva vida en situacions de guerra, i qui som o des d'on, des de quin lloc podem dir però això no és temps. Jo com que veig un gest una mica des de la filosofia, perquè és una qüestió molt filosòfica, d'una imposició de la definició sobre la realitat. I m'ha passat el mateix al definir violència. Hem parlat de la violència que ha patit la Niki de Sant Fall, però també com que ella fa certa violència i com que no saps fins a quin punt també aquesta igualació de fets que no és el mateix fer un incest que agredir un material i com que he sortit tan físicament revolta de l'exposició i és un tema al que torno amb tot el tema de les representacions i de l'art, és per si teníeu alguna idea per desencallar aquesta situació de pensament i poder continuar pensant. Gràcies. Sí, moltes gràcies pel que planteges. Penso que apuntes clarament a una tensió que és constitutiva del que estem parlant, és constitutiva del temps i és constitutiva del temps a violència i és constitutiva de la violència i, per tant, en la trobada entre aquests dos elements, el temps i la violència, aquesta tensió s'intensifica, per dir-ho d'alguna manera. Jo penso que l'experiència de la violència és una experiència sobretot en què allò que es qüestiona d'entrada és qualsevol definició, precisament. És a dir, i què vull dir amb això? Vull dir que tot aquell sentit que d'alguna manera donàvem per segur, que ens calmava, que ens acollia, salta pels aires. En el cas de la violència, quan parlàvem de Niki Sant Fall i d'un incest, aquí és, diríem, multiplicat a l'infinit, diríem. Vull dir que es fa brutalment evident què estem dient amb això. Quan deia jo a l'inici que la humanitat, diríem, ha perdut el sentit, parlant d'aquest temps, diríem, de catàstrofe, podríem dir que aquesta experiència de trencament, d'esbarlament, de sentit que ens acull, etc., es fa a nivell col·lectiu, es fa a nivell, diríem, d'estat, es fa a nivell d'estructures polítiques, com ho és Europa, per exemple. Per tant, jo diria que quan em permeto no d'equiparar, però sí d'atorgar a Niki de Sant Fall aquesta posició de subjecte que exerceix violència, no ho faig, o almenys no voldria fer-ho equiparant aquestes dues formes de violència, sinó violentant, també des de la filosofia, violentant conceptualment la definició, en aquest sentit, i per tant el tancament de Niki de Sant Fall i de la seva obra en la posició de víctima, per exemple. En aquest sentit, soc jo que em rebel·lo, conceptualment insumissa, per dir-ho així, a tancar dintre de definicions i de sentits últims, exactament, tant una forma de violència com l'altra. Penso que des de la filosofia pensar, diríem, la violència, el temps, la subjectivitat, l'art des de la filosofia ha de passar per aquest exercici d'insubmissió, de no acatar el sentit donat, de no acatar el sentit tancat, encara que ens serveixi de refugi, però, diríem, convé estar a la intempèrie i sé que ho dic des d'una posició privilegiada. En soc conscient. I és important, a més,
fer-ho valer així, vull dir que de veritat que t'ho agraeixo. No, o sigui, que és un tema que a mi em remou molt i sé que estic parlant una mica des d'aquesta posició també física, literalment, que m'ha deixat l'exposició, però per això et volia preguntar, perquè has començat dient jo no vull prendre la veu de ningú, i a mi aquesta posició jo la respecto molt i la comparteixo molt. Llavors, gràcies per la teva resposta, perquè sí que m'ajuda a continuar pensant un problema amb el que moltes vegades jo a mi mateixa em quedo tancada, amb aquestes contradiccions i aquestes polaritats que no em permeten avançar. Llavors, moltes gràcies per la resposta. No, igualment, a tu. La meva intervenció està no relacionada amb la filosofia, sinó amb l'art. En principi, gràcies per aquesta exposició gens previsible. Tinc ganes de venir a veure-la amb tranquil·litat, i gràcies per les paraules que esteu dient. La meva pregunta, o més que no és pregunta a vosaltres, sinó pregunta que em faig jo des de fa molts anys, és com parlar del drama, del terror, del desastre, des de l'art, sense crear més trauma. En aquest sentit, Griselda Pollock parla des de fa molts anys de que l'artista ha de parlar de les coses donant la sortida en la mateixa obra. És a dir, jo crec absolutament en això. Jo crec que l'obra ja que parlem de Niki de Sant Phal, jo crec que l'obra de Niki de Sant Phal me'n va sorprendre perquè no la coneixia. És una obra que repara el seu trauma, però per mi l'obra que ens repara a tots i a totes el seu trauma és l'obra que no està present, que és dos cames enormes amb una vagina oberta i en la que tothom pot entrar. És a dir, aquesta obra en la que ella decideix qui entra i qui no entra en la seva vagina. És a dir, el que dic és que a vegades els artistes fem obres en les quals el que fem és reparar el nostre trauma, i altres que tenen aquesta capacitat també d'oferir a la resta aquesta reparació. I jo crec que en l'Expo hi ha de tot en aquest sentit. Hi ha obres que reflecteixen molt el terror sense oferir sortides, i altres, per exemple aquesta de Roserbru, meravellosa, que ofereixen la sortida, o la de l'afusellament. En l'afusellament veiem l'afusellament, però veiem el ball. O sigui, aquesta doble lectura que ens permet sortir d'allà. Més que una pregunta, el que estic dient és aquesta preocupació. Jo sí que crec en un art, tot art és polític, però jo crec que ha d'haver un art polític que proposi la sortida del que d'alguna manera, de lo que dissenteix o de lo que denuncia, i crec que en aquesta exposició hi ha una mica representació d'això, i per això agraeixo molt, i que no hagi, a més, no només les primeríssimes figures, les no sé què, sinó que hi hagi tot aquest món que podem submergir-nos en l'Expo. Res, no sé si és una pregunta o és una reflexió, no sé. Moltes gràcies, Nora. Doncs sí, és totalment pertinent el que dius. A mi em fa feliç, perquè sí, era aquesta diversitat de posicions una de les coses que volíem transmetre. I efectivament, hi ha diferents... A més, l'art, clar, el fa l'artista per ell mateix i per als altres, però a diferència d'aquest tipus d'art, en tot cas, que parteix de la intimitat i que es diferencia d'un art més declamatori, que parteix d'un encàrrec, com pot ser el del monument, doncs jo crec també que quan és, diguem-ne, més poderós, més potent, és quan realment sorgeix com un regal d'intimitat que es posa a disposició d'un espectador que potser està en un temps futur i que utilitzarà l'obra a la seva manera.
És a dir, no? Que crec que són uns missatges, uns testimonis que els artistes ens deixen cadascú. Uns són de dolors, altres són d'esperança, els altres són d'ironia, els altres són mostren un conflicte no resolt. Hi ha totes les variants possibles i que això se'ns deixa perquè nosaltres també, diguem-ne, els aprofitem, com els reciclem, els digerim a la nostra manera, com individualment i col·lectivament. També penso el que tu has dit, el que mostra és com l'art és un dels llocs on abans de tenir les respostes el més important és que hi ha un neguit i una responsabilitat. Altres activitats humanes que són estupendes també no hi són, i són en les persones. Tu pots ser bombera, tu pots ser pastisser i decidir que has d'actuar i actues políticament i actues en una ONG, o sigui que més probablement que molts artistes segurament, però diguem-ne que com a tal activitat l'art penso que una de les seves característiques i una de les seves valors és que es carregui a sobre, diguem-ne, aquest sentit de responsabilitat, sabent moltes vegades que no es podrà respondre, i deliberadament soc aquí reiteratiu, a aquesta exigència de la responsabilitat. Però que l'art és el lloc on exigeix o on emergeixen aquests neguits de responsabilitat individual i col·lectiva. I després... Clar, jo estic d'acord amb aquesta puntualització de l'art com a lloc en què emergeix un neguit. De nou, tornant a Adorno i a la seva teoria estètica, vull dir, ell fa molts esforços a pensar l'art, sobretot l'art contemporani, des d'això que ell anomena, ell es fa aquesta pregunta, cui bono, per què serveix l'art? I finalment diu que si l'art pot alguna cosa que no poden altres àmbits de la nostra existència, és precisament pel fet que resisteix al càlcul. D'alguna manera no sabem què pot una obra d'art. I Adorno el que diu, i això sí que ho afirma de manera molt taxativa, és que l'art contemporani arriba, i aquí hi ha la seva potència de transformació, arriba amb una promesa de bonheur, de felicitat, que mai no compleix. I clar, en aquest sentit caldria veure què vol dir que l'art és o ha de ser reparador. Jo també penso que sens dubte hi ha aquesta potència, diríem, reparadora en la creació, però em pregunto, per exemple, fent parlar Adorno, quina és la garantia de reparació que hi ha en l'experiència estètica. I penso que el que tu feies esment ara és que no hi ha cap garantia, i així ha de ser. Si no, estem fent de l'art un instrument de la política, però no un esdeveniment polític en el sentit d'obertura, precisament, d'un altre sentit. Penso que la complicitat que s'estableix des de l'art, diríem, i des de cada temps de l'art, cada temps de cada obra d'art, en el temps de l'aquí i l'ara, és una complicitat, és un compromís que interpel·la a cadascú de manera absolutament singular. Vull dir que pot ser que sigui reparador aquesta exposició, sigui reparadora avui per qui en fa l'experiència, potser d'algunes obres més que d'altres, potser demà hi tornem i unes obres que no havien fet efecte demà ens sacsegen. Hi ha aquesta dimensió de contingència que penso que és fonamental com a dimensió, diríem, que articula aquesta vivència del temps a través de l'art. Senzillament per obrir obrir sentit en el sentit d'obrir possibilitat. Si em permets molt ràpidament, superràpidament,
que jo crec que Adorno, que tampoc jo no m'atreveixo, ho conec però no soc especialista, jo crec que Adorno se situa en un temps i en un moment en què també quan parla d'això de l'art se refereix a l'art en majúscules, o sigui, què pot fer l'art contemporani, l'art, els artistes, i en aquesta exposició hi ha artistes d'aquests amb A majúscula, institucionals, però penso que el més fresc de l'exposició ve d'una cosa que ens interessa cada cop més als museus, que són aquests artistes que no estaven inclosos dins del sistema de l'art. Ve dels perdedors, diguem-ne, dels menors. Et ve d'un Joan Brotat, et ve de la Josefa Tolrà, que hem tingut aquí, que no és un artista. En realitat és més artista que molts artistes, perquè va a la font de l'art, que és una necessitat interior, de respondre, d'entendre el món a través de la figuració o la construcció de coses. I penso que això ens ajudaria també a matisar la idea d'Adorno, que és fonamental. És un petit matís només, però jo penso que ara els historiadors de l'art i en els museus estem fent una cosa que ens ajuda també, a veure, Giacometti continua sent fantàstic, Giacometti seria, diguem-ne, l'artista en majúscules, home, que respon, que agafa el Henry repte. Moore també tenim, l'escultura de Henry Moore, no? Henry Moore, no? Que respondria, que s'atreveix a aixecar el repte del que diu Adorno, i ho fan bé, perquè són bons artistes, però que per mi funciona perquè hi ha també els altres. Si no, no funcionaria, perquè tens també això que ve més de la necessitat, això que ve més del silenci, això que ve més de la intimitat, això que ve més del secret. Bueno, però pensem que un dels referents d'Adorno és Kafka, que precisament també és el proscrit, l'oblidat, l'escarbat, no? I constantment necessitem això, tornar a l'experiència de veritat, no? Així està la del desconegut, la del que no ha parlat, la del que no tenia veu. Però vaja... Sí. Sí. La bellesa en ve alta, Sí. I a vegades amb això també, és en aquest punt que dèieu de l'art, que evidentment és aquesta obertura que parles tu, que evidentment ho dona tot, no? També tindríem aquest mirall, que moltes vegades té aquesta funció, i que tindria Goya, que és una de les grandeses de Goya, i els seus desastres, perquè d'alguna manera ens està parlant d'aquesta violència, d'aquest mal, en general i en majúscules, que moltes vegades necessitem com legitimar-lo, i és el que deia abans també l'Àlex, no? Parlem dels bons i dels dolents, i moltes vegades ni els bons són tan bons ni els mals són tan dolents, perquè moltes vegades busquem o legitimem aquesta violència, necessitem legitimar-la, no? I aquí també hi hauria el tema del Zoran Music, no? Per això l'he posat. Que és fantàstic, que ens vindria aquí una miqueta en aquesta posició d'aquest art, que moltes vegades és com aquest mirall en el qual ens posem a nosaltres, perquè tota la música, evident, la sèrie de quadres que vindria després, tenen un títol que és superfonamental, que és No sou els darrers, o no sereu els darrers, i que ve precisament en aquest moment, que és el que diu l'Àlex, que li recupera tot això, recupera tot aquest paisatge en un moment en el qual ell ha viscut a l'Holocaust, ha viscut aquest gran desastre del que estem parlant, i tot això no li torna fins després que tornem a veure com aquest món, tornem a tenir la guerra de Corea, tornem a tenir la guerra del Vietnam, tornem a tenir tota una sèrie de conflictes, i és el que està dient, és això, ens està posant aquest mirall, volguem dir, no sou els darrers, és a dir, si aquesta gent ha mort perquè d'alguna manera aquesta humanitat no tornem, ha tingut un sentit. En el moment que estem tornant, els estem invalidant tota aquesta gent que ha mort, d'alguna manera. No ha tingut sentit la seva mort, no ha servit absolutament per res. És aquesta violència, i tota la música ens planteja i ens posa davant, d'alguna manera, ens interpel·la, d'alguna manera, a aquest punt del que ha sigut, des de l'experiència pròpia, evidentment, que evidentment ha fet aquest dol necessari i a vegades molt complicat, que per això ho ha soterrat, tota aquesta violència que ha viscut, però que en aquests quadres està latent, i sota mà anem veient perquè totes aquestes formacions rocoses... Aquest quadre s'ha de mirar de molt a prop, Que el quadre, Sergi, si el mires, quan el mires, la gent ha de tornar, perquè és preciós, el quadre. I tots aquests paisatges que està fent, és preciós, això, veus, d'alguna manera, molt veladament, són aquestes piles que després acabaran emergint amb tota la seva rotunditat i amb tota la seva duresa. Penso que és molt dures dels anys... Penso que és molt... Ai, perdona, que t'he interromput.
Penso que és molt important posar en diàleg aquest quadre amb aquesta pintura, amb aquesta frase, no sereu els darrers, no? Perquè d'alguna manera aquesta violència, diríem, de la guerra, en el cas de contextualitzat en l'exposició Quina humanitat, d'alguna manera ens porta, ens aboca aquest paisatge buit, no? D'alguna manera m'evoca, evoca aquest abim del temps, no? Diguem, la guerra, la catàstrofe, ens porta a un extrem, diríem, d'una història, no de la història, sinó d'una història, diríem, la nostra, entre cometes, de cada història, podríem dir, de tota història, podríem dir. I aquest paisatge buit, d'alguna manera, és això que queda, en aquest extrem d'aquesta història, és aquest paisatge buit, com quan després de la sega es remena la terra i trobem aquest paisatge buit en el qual podrem tornar a sembrar. No sereu els darrers. Però el paisatge... Demana a nosaltres que nosaltres fem que no siguin els darrers. Per tant, l'artista ens està apel·lant d'una manera molt directa. Exacte. El paisatge no és del tot buit. Hi ha un artista que no està a l'exposició perquè... És el títol, clar, perquè hi ha una cosa del temps, que igual que no hi ha els quadres de la sèrie aquesta, perquè sobrepassa la cronologia de l'exposició, llavors no hi són. Però hi ha un artista que es va fer una exposició al Reina Sofia fa 2 o 3 anys, que és la Ceija Stoica, em sembla que es pronuncia així. No sé si veu veure aquesta exposició, que és una gitana que va estar als camps de concentració. Que van portar els gitanos i és una gitana. I té un llibre, no el català, que heu de buscar el llibre, hi ha un llibre de memòries d'ella, que els quadres els pinta molt després. I és impressionant, és una visió absolutament, com diguem, de realisme màgic, de com explicar allò. O sigui, els dibuixos són horribles, és d'un horror tremendo, però en canvi ella, que és una nena, parla en alguns moments de la bellesa. Perquè quan tu mires de prop, no aquesta reproducció dolentíssima, quan mires el quadre d'ara o el mires de prop, si tu haguessis dit, un artista, vaig a representar la terra, el no-res i tal, doncs fas unes taques marrons i tira que te vi. Però tu veus el quadre del Son en Músic i allà tens lila, rosa, unes lluentors, unes coses. I la Ceija Stoica, ella parla de 2 coses que em van cridar molt l'atenció, que és una, ella diu que veu bellesa en alguns moments, veu els bassals, amb oli, amb restes de roba, i veu els colors, perquè és una nena. Llavors veu màgicament, ella viu màgicament aquell lloc. Viu l'horror, però també el transforma, transfigura, com un lloc de faula. I l'altre és els cossos. Llavors ella explica una cosa totalment al·lucinant, que no hi hagi... que a ella li agradava amagar-se amb els cossos morts. Que li agradava, que se sentia protegida. Que per ella era una nena i no era un lloc horrible, que aquest contacte, tu parlaves del contacte abans, la pell i el cos, i que ella es posava allà i que era el lloc que li agradava, i li agradava aquella companyia, que eren com persones. És al·lucinant, es diu Sueño que vivo, una cosa així, està traduït al castellà. Que aquest paisatge també és un paisatge molt oníric, d'alguna manera. I jo el posaria en paral·lel, tot que ella és una gitana que després pinta realment naïf, i aquest és un artista professional, el que dèiem abans, però tenen en comú. Volies preguntar o volies tancar l'acte? Potser, no sé. Només volia dir una cosa en relació a la bellesa, que aquí també podem observar quina és aquesta, diríem, acció destructiva, constructiva de l'art, podríem dir, perquè és evident que quan la Ceija Stoica parla de bellesa, no està parlant de la bellesa del Renaixement, òbviament. Vull dir que aquest efecte d'obertura de sentit, com dèiem abans, és un efecte que toca el concepte mateix, que toca les definicions mateixes, que toquen la lògica mateixa del sentit. Perquè, clar, ens pot semblar horrorós dir, però com? És a dir, refugiar-se entre els cadàvers, no? Clar, ves tu a saber quina és la lògica que està operativa en aquella nena en aquell moment, que potser li sembla que són els cossos menys amenaçadors de tots. Vull dir, i això és important, pensar-ho, aquest efecte, diríem, de transformació també a nivell conceptual, no només a nivell visual o a nivell sensorial, també a nivell conceptual. No volia tancar res. No sé.
A veure si d'alguna manera, però és una manera, no sé, vull dir, és un privilegi tan gran passar el dissabte al matí d'aquesta manera que fa pena com tancar. Escolto algunes veus que diuen que ja hauria de ser, però no. El que volia una mica era pensar en vosaltres també aquesta qüestió de l'art polític i de l'art que vull dir, no és pretesament polític, perquè tendim a fer aquestes polaritzacions i potser es podria pensar des de l'espectador que fins i tot un art que és absolutament innocent té un efecte polític en la mirada de l'espectador quan veia el meu fill tota l'estona darrere de l'Àlex escolta. Vull dir, què és el que això provoca? Vull dir, la contemplació de les obres d'art provoca en qui mira, veient un gest que sempre excedeix l'útil, que sempre excedeix el temps instrumental, hi ha una renovació, un temps inaugural en el qual poses en contacte que fa que això que és innocent tinga un revulsiu de promesa de començament d'un món que paga la pena, posar-te en contacte amb un món que paga la pena mantenir, destruir, que paga la pena alguna cosa, que va més enllà de la nostra preocupació ara amb la natura, amb l'emergència climàtica, com paga la pena de mantenir també l'artifici humà, l'artifici humà. I això és alguna cosa que l'art el posa en un temps excepcional per pensar-ho. I em sembla que és molt potent el que està circulant per aquí perquè retorna també a idees que van més enllà de l'obra d'art vella. Té una bellesa que té alguna cosa a veure amb això, amb l'inaugural, l'obertura del sentit. Això. Algú més volia dir alguna cosa? No? Doncs, moltes gràcies per aquestes observacions. I és un plaer, diguem-ne, obrir el manac a tots vosaltres que heu vingut, diguem-ne, a compartir aquest moment de pensament, a participar en el Barcelona Pensa. Vull dir, no som un... No sé qui mira, però jo, com vosaltres, no pertanyem al món de la filosofia, però sí hi ha una voluntat i una inquietud de pensar i de compartir això amb un nivell que no cal que sigui acadèmic, i en aquest sentit, doncs, ens hem sentit molt còmodes i superfeliços de participar i res, doncs, jo us agraeixo molt que hagueu muntat això plegats. Un altre any més. Doncs aquí, de fet, intentem fer exposicions, això sona molt transcendental i una mica curs i tal, però almenys jo, no sé, ens ho plantegem, fer exposicions, també en fem d'història de l'art, perquè s'ha de recuperar tal o qual artista i és interessantíssim i no sempre has d'estar meditant i cogitant, però realment si fem servir aquests recursos, que podeu imaginar que són recursos costosos de fer exposicions i de mantenir museus, doncs no és per fer arqueologia o tenir un tresor, sinó és per això, per oferir un servei públic de pensament. Llavors, doncs, res. Moltíssimes gràcies per venir i torneu a veure l'exposició amb més tranquil·litat, que s'ho mereix. Gràcies, Begoña. Moltes gràcies. M'ha encantat.